Vale, pues primer que tot, gràcies per haver vingut a aquesta roda de premsa. La veritat és que és una roda de premsa que tenim ganes ja de fer perquè és la primera programació cultural que arranca ja de, pues, diguem, del tot de la nova regidoria, la programació del mes de novembre, en el que ja se podrà veure que n'hi ha moltes de les activitats que, pues, que sí que n'hi ha ben durant els altres anys, pues, com podem pensar l'exaltació del Teatre Pallà i demés, que això també implica el tema del teatre, però també ja se van veient pincellades de les que volen que se vagin veient a partir d'ara, sempre creant una programació i que la gent conega què és el que n'hi haurà en Borriana i on podrà participar i en el que podrà fer. Sinó que abans de, diguem, d'anar i contar les línies generals del que va ser les programacions de cultura, com anem a afrontar-ho, Rafa, que és el tècnic de cultura, avançarà la programació cultural d'este mes de novembre. Bé, doncs, per este mes de novembre tenim fins al dia 29 l'exposició encara de 75 anys amb Don Bosco, que commemora el 75 aniversari de l'arribada dels salesians a Borriana. Este pròxim diumenge, a les 8 de la vesprà, tindrem un monologuista de primer ordre, Luis Piedraíta, que ens farà un monòleg que té per títol El castellano és un idioma loable, hable quien lo hable. Serà a les 8 de la vesprada. El dijous dia 19, i dins de la programació pròpia de la unitat de prevenció de conductes addictives de l'Ajuntament, tindrà lloc la projecció del Gato con botas, i es farà en sessió matinal per a tots els alumnes de Borriana. Després, el dia 20, el 21 i el 22, reprendrem la programació de cine. Tenim, per una banda, l'Hotel Transilvània i, per una altra, Espectre 007. El divendres tindrem dues sessions, una a les 7:30 amb Hotel Transilvània i l'altra a les 10:30 amb Espectre 007. El dissabte 21 també tindrem dues sessions, Hotel Transilvània a les 5 de la vesprada i a les 8 de la vesprada, Espectre 007. I el diumenge 22, a les 5 de la vesprà, Hotel Transilvània, i a les 8, Espectre 007. Continuant també amb la programació de teatre, i en aquest cas també per als més menuts, per a escolars i a petició de les escoles, el dimarts 24, el dimecres 25 i el dijous 26 tindrem la representació de les produccions de Senoart, Sentits a les butxaques i Per què anglès. Serà en el Teatre Pallà, com sempre, i en sessions matinals. Després, el dia 25, en la Casa de Cultura, i celebrant el Dia contra la Violència de Gènere, hi haurà la inauguració d'una exposició que es diu De sobte vaig despertar, que són fotografies d'una xica de Borriana, que li diuen Abigail Tomàs, i posteriorment hi haurà una taula rodona sobre el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra la Dona, en la qual participaran tant la regidora com l'artista convidada, com persones funcionaris d'aquest ajuntament que tracten del tema. Ja el dia 27 continuarem amb cine i tindrem l'estrena de 8 apellidos catalanes. Es farà el divendres dia 27 i dia 28. El divendres tindrem dues funcions, una a les 7:30 i l'altra a les 10:30, i el dissabte en tindrem tres, a les 5 de la vesprada, 7:30 i a les 10:30. I ja per acabar el mes, en el que és la programació d'este mes de novembre, tindrem una gala solidària a benefici de Mans Unides, amb un programa dirigit per Luisa Piquer, el dia 29, diumenge, a les 6 de la vesprada. Bueno, pues això és la programació en la que, pues, hem volgut conjugar
una de les demandes que el públic o la gent de Borriana més està demanant, que és el tema del cinema, el teatre allà, no? I tindre aquesta oferta també per a molta gent jove que puga tindre aquest cinema pues, al costat de casa, que no tinguin que desplaçar-se, i com no també pues, el compaginar, incorporar propostes escèniques professionals, com és el cas del monòleg de Luis Pedraíta i com l'obra de teatre que llevam dur que es va representar a Borriana, que era el tema de la cria blanca, i com no donar també serveis al públic més jove de Borriana i que en hores lectives pues, puguen disfrutar també de cinema, a la vegada que diguem que s'oculten en valors, i també teatre, no? Que jo crec que també és important anar, que és, la gent més jove, els més menuts, també puguen anar veient el que és el teatre i puguen veure-ho també al costat de casa. La veritat és que aquesta és la primera proposta de programació i és el que anem a intentar des de la Regidoria de Cultura, que cada mes n'hi hagi una programació, que la gent conega des del principi de mes què és el que podran fer a Borriana i què és el que podran veure a Borriana, que pensem que és molt important, i complir sobretot progressivament amb la demanda de la ciutadania, ja ho diem, en el tema de, sobretot de la programació de cinema, i respondre a la demanda també d'associacions culturals i benèfiques locals, no? Que són moltes, són les que se manegen i tenen molt de moviment en el nostre municipi, i que també pues, atenen a fer aquestes, diguem, activitats culturals, i cultura sempre està al seu costat, i com no fer servir amb eficàcia el Teatre Pallà i la Casa de la Cultura en temes fallers. Si parle, pues, per exemple, de la proclamació i l'exaltació de les falleres, que seran estos pròxims dos caps de setmana, però també en la organització i, diguem, en l'estructura del concurs de teatre en valencià, el concurs del Sainets, en els que pues, les falles són part implicada i són protagonistes, i en els que este any pues, també hem agrupat durant dos mesos per a que la gent sàpiga que, a més del concurs, pues, estarà dins d'aquest cicle de teatre en valencià, que serà gener i febrer, en la que la gent podrà disfrutar d'aquests sainets, en el que s'inclourà un llibret, en el que cadascú de la gent que puga anar o vulgui anar pues, informe de quan serà cada sainet, el seu contingut i quina falla serà. I també volem col·laborar en les diferents àrees de l'Ajuntament, és a dir, no solament tancamos en cultura, sinó que estiguem al costat de regidories com la dona, serveis socials, educació, comerç i festes, que són els que puguem compaginar també moltes de les coses que fem en cultura, no? I en això ja estem treballant en les programacions noves de l'any que ve, perquè pensem que és important anar un poc davant per a que ja n'hi hagi una programació i que cada mes se pugui presentar aquesta programació. És important que la gent sàpiga que n'hi haurà en Borriana, però sobretot també volem treballar en molta coherència, i parlo de coherència en el fet d'aunar diverses propostes. Parlo de teatre, de música, d'exposicions, i per això mateixa no va, diguem que anem a treballar perquè la gent tingui una programació, però que realment disfruti d'aquesta programació. I sobretot anem a intentar, sobretot en els mesos en els que pues, el temps més ens acompanya, el traure aquesta programació cultural al carrer, que la gent disfrute de teatre, disfrute d'exposicions també al carrer, que també serà una manera pues, de que la gent veja que pot accedir a la cultura sense ninguna necessitat de gastar diners, i sobretot equilibrar l'oferta cultural i d'oci al nostre poble, és a dir, que entre festes i cultura se veja compaginat totes les activitats que se puguen fer a Borriana, no? I és un poc les idees principals i són les premisses que se marca la Regidoria de Cultura des del seu inici, i a partir d'ahir en això anem a treballar, anem a atendre sobretot pues, les propostes dels veïns i veïnes de Borriana que ens proposen el que volen i tindre tant el Teatre Pallà com els carrers de Borriana, i sobretot també pues, les propostes que isquen també des de la regidoria, sempre des d'una gestió coherent en la que se sàpiga que Borriana pot tindre més, diguem, més calat cultural, i en això anem a treballar. Si no n'hi ha res més. Molt bé. Per tant. Pues, t'esperen la una, no? Sí. Ah, sí? En l'Ajuntament? Sí.